imatges en directe de Sa Pobla de Mallorca. Allà escalfen ja motors per una nit que serà molt llarga. Fins a 40.000 persones passaran avui pel poble. Bon vespre, la festa ja ha començat. Multitud de municipis arreu de les illes celebren avui la Revetlla de Sant Antoni. La clau és passar-ho bé en honor del sant. I no poden faltar els dimonis, els fogarons i les torrades populars. Ho veurem tot una, però abans repassam els principals titulars del dia. Són aquests. Mariano Rajoy es compromet a acabar amb la corrupció política del Partit Popular. Ho ha dit avui a Palma. El líder del PP no ha donat noms, però sí ha reconegut que algunes persones dins el partit no s'han portat bé. Rajoy ha donat tot el seu suport al president regional, José Ramón Bauzá, i ha acusat els responsables polítics i funcionaris de la persecució judicial dels populars a les illes. Un jove ha mort carbonitzat en un accident de trànsit a la carretera de Solla aquesta matinada a l'altura de Bunyola. Al vehicle viatjaven 5 joves d'entre 20 i 25 anys. D'aquests, dues al·lotes continuen a la unitat de cures intensives en estat greu. Arriben a Madrid els primers evacuats per terratrèmol d'Haití. A la base de Torrejón de Ardoz els esperava el ministre d'Afers Exteriors, acompanyat dels familiars i amics dels repatriats. Diuen que la situació allà és esperpèntica. I en els esports, bon vespre, el Mallorca jugarà demà contra el Deportivo el darrer partit de la primera volta de la Lliga a l'Ono Stadi. Els de Manzano poden fer història si sumen la novena victòria en 9 partits com a local. A més, davant hi haurà un rival directe per Europa. Un altre rival directe ara mateix és el Sevilla, que visita el Camp Nou avui vespre i en directe per IB3. En tenis, Rafael Nadal reconeix que arriba en plena forma a l'obert d'Austràlia. Tot una l'escoltant.